Estem avui en casa de Bàrbara Martínez, acompanyat per ella i el seu germà Vicent. El motiu d'estar així és perquè han tingut la grata notícia de que els han nomenat ceramistes o artesans de l'any 2019 per part de l'Ajuntament de Manises. En menció a aquest reconeixement i per parlar de lo que ha sigut la vida laboral d'estos dos artesans, artesà i pintora, de lo que és la ceràmica de Manises, s'hem reunit així i anem a parlar, anem a raonar de totes les coses que creguem que són interessants, per almenys per conèixer, per almenys perquè el personal, quan s'encontra pel carrer, sàpiga qui són, què és el que han fet i què és el que han aportat a la història de la ceràmica de Manises. Bon dia, Bàrbara. Bon dia. Aneu a veure, jo me vaig alegrar molt quan me varen comentar que t'havien fet artesana o ceramista per l'any 2019 i a Vicent també, perquè sou dues persones que heu estat treballant i esteu treballant contínuament. Per exemple, jo tu estic cansat de veure't el que és el dia de la ceràmica, fent flors allí en l'avinguda de Blasco Ibáñez, en companyia de totes les amigues, però a banda d'això hi ha més coses. Vicent, exactament el mateix, perquè treballant en ABEC, allí fent mimbre, fent exposicions, tant així com a València en el Centre d'Artesania, al mateix temps que va per ahir donant en escoles, va fent demostracions, perquè és una cosa fenomenal, perquè quan tu se jubila n'hi ha que se queda en casa i n'hi ha que no para. Entonces, això és una de les coses bones, perquè l'experiència i tot el que portem dins se transmeteix a tots els nostres conciutadans, i això jo considero que és una part molt positiva. Anem a començar. Comencem. Bàrbara, Vale. tu vas néixer en Manises. Jo nasc a Manises. A on vas néixer? Així al costat on estan les dues cases tectiraes. En el carrer Major? El carrer Major. Molt bé. Nasc aquí. La teua vida laboral com ha sigut? Quan has començat a treballar? A quins anys has començat a Als treballar? 10 anys, justets. En la fàbrica del senyor Julio, que vivia a Ciutat, on viu la meva filla, que era Pepet el Bollo, Pepet el Chulo, el senyor Julio, com li diuen a ese? Romerito, que era, i el tio Paco, 6 eren. I la fàbrica estava en el sol de l'Auia, allí baix. Que entonces estava aquesta fàbrica soles, estava la de esta que feia vàters, com es diuen, Tete? Vilar? No. No me recordo com li diuen. Bueno, estava... Hi havia una fàbrica de vàters. Sí, hi havia una fàbrica de vàters que... Sí, el de Isidro Babes. Ah, sí, ja. Estava també el Sant, entonces, perquè allí n'hi havia... Vicente López. Estava el Chulo, crec que era. Tio Paco Alonso. Sí, estava, i n'hi havia un altre. Bueno, estos tetets, no n'hi havia un altre. Jo t'ho dic perquè... Ahí me posia a pintar, perquè ma mare me digué, a la vez, perquè el meu germà, el major, estava treballant des dels 8 anys. Ves allí de baix. I això, i allí m'ensenyaren a pintar, però en acabat ja aquesta fàbrica se n'anà i me n'aní a la fàbrica de Lluís el Mico i Narciso, allà al cementeri. Narciso Vázquez, el carrer de Sierpes. Sí. Allí me posia a fer flors ja, perquè jo des de xiconina ja feia flors. Molt bé, jo t'estic preguntant qui eren on tu treballaves i sobretot el lloc, perquè jo estava comentant-ho ahir en unes persones i comentant que avui tenien que vindre així. I jo necessito preguntar-los on treballaven i sobretot on estava la fàbrica, i vos el dic el per què. Perquè resulta que avui en dia les fàbriques han desaparegut, el que n'hi ha són finques. Qualsevol passa per el carrer i diu, ui, la fàbrica d'Asunción on estava? I estava al carrer Major, on avui en dia n'hi ha un garatge, n'hi ha una finca. On tenia la fàbrica, on tenia l'almacén. Per això vos ho pregunto jo, perquè el personal que pugui estar mirant això, automàticament sap el nom de la fàbrica i ubica on estava abans la fàbrica. La de Narciso estava allí en el cementeri. El carrer de Sierpes, allí aplegant al final. Aplegant al cementeri. Molt bé. Que tinc jo molts en baix del pont, retratos i tot de les meves companyeres. Molt bé. De per allí. Vicent, als quants anys has començat a treballar? Per 9 anys. Mira. Sí, no, ells en casa se posaven antes que jo, perquè són majors que jo. Jo era un xicotet, jo me posia als 9 anys, tots els temps que estan Montesa fabricant, tots els temps.
O sea que I on va ser el primer lloc on te posares? allí en lo de Montesa. La Montesa, tu dius on estava la fàbrica. La fàbrica estava en el carrer de Coscollar, junt a la de López, a la de Vicente López. Allí aquesta fàbrica era de Alberto Huertas, que era tot i tot, la tenien ells alquilar, Montesa alquilar, allí. I allí me posia a treballar, que eren 3 barracos, els xicotets, el que eren altres les fàbriques. Era una fàbrica molt familiar, perquè treballava la família, Pili, en Guítanos, el meu germà i jo, i ja no treballava més. I ells ho feien tot allí, i me posia a ajudar-li a Cayetano Montesa a fer mimbre. Tu has començat fent mimbre directament o primer has començat d'ajudant? D'ajudant, jo d'ajudant a fer mimbre. I a deprenguir en seguida. La qüestió és que quan Cayetano Montesa se n'anà a la mili, jo era un criat, que ha de prengui en seguida. El tio Gaetano diu, Gaetano, buscarem un mimbrero. Diu, què vols? Este fa el mimbre millor que jo. Busquem un Però ajudant. ell ja feia mimbre en companyia de ma mare en casa, feien, hasta que se fica en la fàbrica ja. Jo sempre a de prengui en seguida, a fer mimbre. Ja feia poc o molt en casa. I allí segurament estava bé i buscaren més mimbreros fora de casa. Entre ells Paco Chitano que dien. Ell venia i jo li tenia que revisar a un home el mimbre. I feia, serà possible que este crió me revise a mi el mimbre? I què passa el que fa? És que abans, quan en les fàbriques estaven treballant, les persones que estaven i volien dependre acceptaven totes aquelles coses que els dies. És dir, que un assumia que uno que sabia més o que tenia més experiència li diguera coses i ell poguera anar assimilant-les per poder fer-ho millor. Avui en dia és més difícil. Avui en dia, aquest ego que tenim particular cada un és molt mal. Les flors que tu començaràs a fer, tu has començat d'ajudant-te o directament ja... Directe jo ja en feia. Ja te n'han fet. Ja les feia. Perquè jo era molt xicoteta i ma mare treballava en Vicente Serreta, en este que el fill treballa a l'Ajuntament, que vivia davant de Paco de les Robes. Com li diria? Vaig viure davant de Paco de les Robes. Sí, però tenia un altre nom el pare. No me'n recordo ara. Bueno, pues allí ma mare treballava en aquesta fàbrica. Vivia Gadea Baix, que era una fàbrica, entonces. I allí agarrava jo floretes que tiraven i jo en ma casa les feia. I una d'ací del veïnat, que li diuen la xerola, antes d'estar al Mercadona ahí, li dic un dia a ma mare, tu se la teva filla les flors que fa tan boniques? Diu, ma filla fa flors? Les ficava totes en la finestreta, totes allí ficades. I me digué, pues sí, y entonces con esta fábrica de Julio ya se tanca, le digué a Narciso, perquè se coneixien de Ribarroja, que eren de Ribarroja i ell, quan era padrí, vivia en Camagüela. I diu, pues que vinga la xica allí. I jo ja me fiqué a fer flors que allí feia mimbre. Molt bé. Saps? Vicente, tu hi hagué una temporada que quan estaves fent mimbre, a plegar que tens una oportunitat de poder independitzar-te del grup on estaves, de la fàbrica on estaves, poder eixir i fer la teua fabriqueta per poder... Nosaltres en Manises diguem fàbrica, però no era fàbrica, sempre ha sigut, i són uns tallers, perquè una fàbrica de 4 o 6 persones o 7 persones, això no és fàbrica, això és un taller. El que passa és que tenim el costum de dir fàbrica. I aquest taller que tu vas muntar, en aquest cas em va parlar de fabriqueta, on te la muntares? Pues en el carrer de Millán Estrall, ahí era la masora, tenia una casa i se ficaren el meu cunyat i jo a fer cosetes, a fer coses bé, anar prou bé. Després se vull ficar a la família i puc quedar-te tu i jo me dis. I així no fos. Però estigueren 5 o 6 anys que mos anava molt bé. Molt bé, estupendo. Les persones que treballaven en companyia teua, feu totes les mateixes o se repartíeu el treball, cada una feia un tipus de flors? No, totes feien, perquè allí tot se feia que mimbre, que estava Montesa, Què feu, decorar el mimbre? Decorar. Ells feien el mimbre, tota la fàbrica feia mimbre. Entonces nosaltres ho decoràvem. Jo, com era tan resolusa i me feia falta, pues de nit me feia flors en ma casa. I de bon matí anava i pillava tot el que feia. Ja va agarrar la barberín, te les mandegué lo millor. Hi ha moltes vegades que la forma de ser de cada un i la iniciativa de cada un, pues... No, que en ma casa feia falta els diners. Claro.
I jo, pues, quan arribava a casa, més que feia que flors, perquè feia falta i tenia que guanyar. Vicente, n'hi havia moltes fàbriques que feien mimbres i manisses? Bueno, sí, n'hi havia unes quantes, sí, que feien mimbre. I, per cert, n'hi havia molt de personal que feia mimbre. A lo millor... Inclús en casa? Inclús en casa, en casa. Jo, quan estava en la fàbrica Montaner, venia, per exemple, dones... La fàbrica Montaner és el que avui en dia és l'hostal o l'hotel Manises, al carrer Camí d'Aldaia. Sí. Venien No, és que estic dient on estava ubicat perquè el personal que ho veig diu, allà hi havia una fàbrica i ja estava la fàbrica de Vicente Montaner Lerma. Sí, pues venien dones a demanar faena i el tio Vicentet, no? Vicente ni el fill de Vicente, no, el tio Vicentet, deia, però pues, tu tens una planta baixa? I la dona feia, pues sí. Diu, pues t'enviaré a uno que t'ensenya a fer mimbre i fareu canastetes, que allà fareu canastetes, i anava i no ensenyava aquesta dona, ensenyava tot el carrer a fer mimbre, a fer canastetes. I en la fàbrica Montaner era un riu que d'entrar a dones a fer duent canastetes en posta, aixina, en canastes, en caixes de peix, en dos anses, aixina. Això era un riu de fer canastetes. Entonces se feia molt de mimbre. Estava Francisco La Huerta, el Sermás La Huerta, que estava així. Carrer Major. Estava Romero, que diem el gatet, Romero, la diem nosaltres. Estava Montesa, que feia mimbre, també. Montaner. I més que n'hi hauria per ahir, que segur... Narciso. Segur. Xilet. Enrique Xilet. Enrique Xilet, que per cert jo anava a fer-li les nostres, Enrique. I a la Huerta... Les fàbriques on se concentraven? A la part del polígono que avui en dia és polígono de l'aeroport o per més llocs? Les fàbriques de mimbre, pues així en el carrer Major estava la Huerta i era molt important, enfront una de On està el cartero? On està el cartero, això és la fàbrica la Huerta. L'altra estava en el carrer de Xies perquè era la de Xilet, en el carrer del cementeri estava la de Narciso, en el carrer de Cosquellar estava la de Montesa i jo perquè el visitava tots i els feia nostres, a tots, i sé on estaven totes. I l'Erma estava així en el carrer Major, que caïa a la carretera, el gatet que diem, l'Erma, estava així, aquí a les dues bandes, i això feia mimbre també. Sí. I això feia mimbre. Entonces se feia un muntó de mimbre. Les flors tenen acceptació tant així en Espanya com a l'estranger, perquè jo recordo que se n'exportava. Sí. S'exportava molta quantitat de cèrcols. Moltes. Tu veies que venien estrangers, visitaven la fàbrica, veien el que se feia, se feien les fotografies en vosaltres... No, en nosaltres, per lo menos en mi no també fotos en la fàbrica, és que venien, a qualque cosa lo que siga. Però jo tinc fotos pues, fent floretes en la fàbrica. I això, que està la Tepepica la Papa, una dona que li deien l'Amparito, que vivia en València, bueno, era de Simanises, però se n'anava a viure a València. Saps? I estava la Consuelo, que també feia la Pastora, també feia flors, la Guadalupe també feia flors allí, bueno, n'eren moltes que feien flors allí. Les fotografies que tens del grup me les deixaràs, les escanejaré i així les posarem en el... Pues sí, que estem baix del pont fent les fotos que venia aquest home en aquesta màquina que ens retratava així, doncs fèiem això per al carrer, saps? Vicente, anem a veure. Tu avui en dia, independentment de la teua amor a la ceràmica i sobretot a fer mimbre, estàs participant en una sèrie de projectes com són anar a les escoles a fer demostracions, a ensenyar a fer mimbre. Què mos pots dir d'això? Ui, pues jo, mira, jo disfruté molt de veure, disfrutar al personal conforme s'alegra i de veure conforme es fa el mimbre, que no se ho figuren mai conforme se fa el mimbre. Per exemple, anir a un institut a Torrent i la gent de Torrent, fins la directora, fer un mimbre. Diu, jo no mai creia que anava jo a fer mimbre. I jo li dic, vostè no es preocupa, vostè s'ha de seguir, que ho diré, i va fer mimbre. I disfruté molt tant a l'Escola Superior de Ceràmica també, a donar cursillos, i la gent... El que és lamentable és que no vinga ningú de Manises. Això és el que és lamentable, però jo disfruté molt, per això vaig. M'acabes de dir que te criden de col·legis, per exemple, ahir de Torrent, i d'ací de l'Escola Ceràmica. Col·legis de Manises públics o concertats,
Així te crida algú perquè vaig a donar Jo he algun anat- tipus d'ensenyança? Sí, jo he anat 2 anys seguits, però un ratet només, a Rodríguez de la Fuente, a ensenyar i a veure que veig el personal, els xiquets, conforme es fa el membre. Molt bé. I he anat també a la guarderia esta que està ahí en el Trinquet, 2 anys també, però a fer cursillos allí no. Bueno. Bàrbara, a tu te veig tots els anys, el dia de la ceràmica, fent flors allí en companyia de tot el grup d'amigues, i independentment de tot el que se fa allí el dia de la ceràmica, que és dissabte i diumenge, quan se fa l'exposició que venen molts estrangers, bueno, estrangers, sobretot persones de fora de Manises, de València, i inclús algun altre que se despista de l'estranger, Sí, sí. que ve de visita, se podrien fer algun tipus d'exposicions de lo que és flor només, de lo que és teu, de lo que és flor només. Tu creus que n'hi ha personal que podria fer, per fer una exposició d'ací mig any o d'ací un any en Abec, per exemple, o en un lloc de l'Ajuntament? Hi hauria personal per poder fer-ho? Pues no ho sé, no tinc idea. Perquè del grup que tu, Dels que hi faig jo, ixes no són floristes. no són floristes. Sí, fan d'això que feien en el mimbre, que ficaven un poquet, però de dir floristes, no són. Això n'hi ha que A millor els senta mal, No, però però- no crec perquè ho saben, perquè la Nieves mateixa ho sap. La Nieves, ja no fa flors, però ella fa burrets, feia coses de ceràmica, el que ha fet la xica, però flors no. I jo és que un poquet mala, que no podia de les mans, tenia mans, dic, tu vine i m'arregles el barro i jo faré les flors, però vine, Sí, no vas no vindre. Si no recorde mal, fa 2 anys o 3 tu no estigueres el dia de la ceràmica, perquè estaves mala o alguna cosa passava. Però a mi, encara. Jo és que recordo que passi per allí, fico fotografies i ja tu no te vas veure, pregunté per tu i me digueren, crec que està mala. Que m'operaren de la cama, però a mi encara, a mi, Molt bé. saps? Ara- Ja dona molta ceràmica perquè jo feia ceràmica que fèiem a casa, perquè el meu home volia tindre una mufla. Entonces comprarem una mufla i el tenia tot una de alta, que ficarem allà on està l'hospital en València, ficarem una posició, d'això com se diga, ho ficarem allí tot, que té les targetes i tot, com estava tot una de alta. Però quan jo feia flors per Ramon Jimeno, en casa ja entonces, per la tia Maria Pepa la Facunda, que també treballien a les feia en casa, per l'Hispània, també, de Sí, l'Hispània- porcelana, No han parlat de l'Hispània, però l'Hispània era importantíssima. important. Bueno, doncs com feia, doncs això no ho veníem. I jo tenia moltes caixes de ceràmica i totes les ha donat allí, saps? I la mufla, que la tenia així, li la donava a Paco, li deien Paco, este xic anava en els xics, Tadei, estos que no Navarro, estava. Navarro, Ah, Paco Navarro. Li la donava d'ell i diu que era massa gran i no la volgueren. Doncs en acabant la vengui per 500 euros. Algo és No la algo. volgueren. Algo és algo. Però jo a mi me donava pena sí. Jo dic, per què volem? Perquè ja arregli la casa, que pujarem el piso i tot, i quina campa treure-la, que la traguem. I la doné per dir, agarrares algo, perquè a ells se la donava. Referent a lo que és les fàbriques de Manises on estàveu treballant vosaltres i el que és la part de l'Ajuntament, d'alguna forma n'hi havia reconeixement per part de l'Ajuntament i vos fent algun tipus de no sé, què te diria jo, invitació pels actes, per anar a fer ceràmica o alguna cosa? No. Jo per almenys no he anat. Si el meu germà ha anat, jo no he anat. Tu disseny? Jo així a Manises per l'Ajuntament mai, tampoc. Ara sí que m'envien a lo que és, però en aquell entonces no. En aquell entonces me reconeixien més els fabricants que l'Ajuntament. Els fabricants sí que me buscaven. Hasta me pagaven fitxa. Claro. Però l'Ajuntament no. Hasta inclús quan estàvem en Montaner, tant el meu germà, el tio Pepet i jo, si haguérem volgut anar als Estats Units tots els anys, haguérem anat. Però jo, el que passava en aquell entonces, tant el meu germà, que el meu germà era tan bo com jo, era molt bo, tant el meu germà com jo, tenien por, perquè diuen, com se n'anem a anar als Estats Units? I el tio Pepet menys, el tio Pepet era més major i menys, i anava el Paco Chitano. Jo me recordo de Paco Chitano, Chitano, que ell anava a fer moltes exposicions, anava a la fira de ceràmica, a Savider, anava allí a fer exposicions, se posava allí davant de tot i feia Pues exposicions. anava ell, li ensenyàvem a fer coses perquè
en Montaner se feien moltes coses. En Montaner, que entrava allí, tenia que ser mimbrero. No que fera mimbre, no, tenia que ser mimbrero. Perquè fèiem des d'una canasta, un canastillo, a un paraigüero, una columna. I en tot tenia que treure el jornal. O sigui, en Montaner, entrava, tenia que ser mimbrero. Entonces, nos enviava, y Vicente Montaner, el fill del tío Vicentet, el pare de Vicente, i deia, i Martínez, i per què no aneu? Vosaltres que sou més joves, perquè tinguem por, a veure, en els Estats Units no saps parlar anglès ni res, i per Paco sí que va, i l'últim any que anàrem, ens digué Vicente Montaner, enguany sí que aneu dels dos, i me digué a mi, enguany te'n vas tu, Vicent, Martínez, que deia, doncs, Vicente, jo no vaig. Per què? I li ensenyarem a fer... I va Miguel Cacabuero, Miguel Rollo, li pot dir, li ensenyarem a fer mimbre i anar ell. Anar Miguel Rollo i Paco, uno a cada puesto. Sí, són èpoques, cada un. Una altra pregunta. Quan s'enterareu que vos havien donat el Premi 2019 als ceramistes artesans? Quan s'enterareu? Qui vos ho digui? El alcalde. ¿Qué pasa? Me toca por teléfono, Bárbara. Dic, sí, dime. Diu, soy Jesús Borrach. Jo dic, uy, l'alcalde, però aixina. Dic, uy, algo passat. I l'altre dia el vaig veure, diu, què te pensaves, que anava a donar-te una denúncia? Dic, això no ho esperava, però que m'haurà passat alguna cosa amb els meus germans o amb els meus fills o algú, pues jo dic, algo que ha passat i m'excita. I diu, no. Diu, era el que t'he dit, que t'anem a donar el premi del teu germà i tu, i el teu germà estava molt content, i això, i m'ho digué. Tu t'enteraries també al mateix temps? Sí, o va ser ella la que t'ho digué? No, jo m'he tocat. Espera, és que va i uns dies antes li tocaren a la barba, dic, a la meva filla, li diguen, ton tio fa mimbre, fa això, fa l'altre, i se parla amb ta mare? I diu, pues sí, se ve. I diu, és que anem a donar-li el premi, però a la meva filla callar. No digues res, diu, mamà, em van preguntar per el tio i els ha dit que sí, que has fet mimbre sempre i tu flors. I això li ve i dic, tete, t'hem trucat per telèfon dient això i això? I diu, no, perquè per mi són els meus tetes. Sí, això és normal. I diu, no, però ell també sabia algo, que la filla també ho sabia, la Vicentica. Saps? Entonces també t'ho digueren a tu per telèfon? També, sí, Jesús, quan jo plegui a casa, estava parlant, no sé qui estava parlant, jo també per telèfon i m'he tocat per el mòbil. I no li l'agarrava, saps? No l'agarra i... Perquè m'ho digué que no li agarrava en el telèfon. Tenia 3 germanes. I entonces, enseguida, quan vols veure jo, ja sona altra vegada. I diu, eres Vicent? Dic, sí, dic, soc Jesús Borràs. Dic, què passa, Jesús? Diu, te donem el premi del ceramista, tu en companyia de tu germana. Què te pareix? Pues, fenómeno, molt content que ens donem els dos, a la meva germana i a mi. Este guardó que van a rebre serà el pròxim mes de juliol, que primer se fa l'exposició en el Centre Cultural El Arte, exposició dels ceramistes, i a continuació se va a l'Auditori Germanies, on allí se fa l'acte en el que donen el premi als dos, en aquest cas als dos. I jo crec que és molt merescut perquè són persones que manisseres, treballadores dins de l'art de la ceràmica, perquè és un art, a banda d'un ofici, és un art, i crec que s'ho mereixen. El mateix que no ja per la feina que han fet, sinó per la que continuen fent sobre tota la ceràmica, tant flors com fent mimbre. I és una decisió molt acertada i jo des del principi ja vos dono l'enhorabona i espere que aquest reconeixement aplegue a tot el personal, que vos coneguen, que quan vagin pel carrer vos feliciten, i per això hem fet avui este xicotet reportatge en el fi de que puguem saber i puguem conèixer els nostres veïns que estem entre vosaltres per saber què és el que han fet, quina ha sigut la seva trajectòria professional i què és el que fan avui en dia. Vos agraïs, Bàrbara i Vicente, l'haver estat així amb vosaltres per a poder fer aquesta xicotet d'entrevista i espero que tot vagi bé i que no hi hagi cap problema. Moltes gràcies a vosaltres i quan vulgueu aquí a casa. Molt bé. Moltíssimes gràcies a tots. I si vols veure la ceràmica que tinc jo en l'altra casa, vos pugem ara i la veus. Ara no podrà ser, però Doncs ja està. ho farem.